Bon dia. Bueno, anem a parlar dels vertebrats, d'acord? Quins tipus n'hi ha, què tenen, quines són les seves característiques, coses que tenen en comú i coses que no tenen en comú, d'acord? La primera cosa que tenen en comú tots els vertebrats és un esquelet intern, inclosos els que estan extintos, com els dinosaures, d'acord? Vale. Alguns veureu que tenen plomes, altres tenen escates, altres tenen pell, com tu i com jo, però alguns no tenen absolutament res. Veurem quins són. Molt bé. Aquí tenim alguns exemples, com per exemple l'esquirol, un peixet, un pardalet. Vale. Anem a veure unes coses. Primer, les característiques dels peixos. Com parlàvem l'altre dia en classe, els peixos són els primers vertebrats que aparegueren, d'acord? Per supost aparegueren en el mar, que és on aparegué la vida. Molt bé. Quines són les seues característiques? Primer, són aquàtics. Viuen en aigües dolces i salades, en totes les aigües que hi ha. D'acord. El seu cos està cobert d'escates. Si alguna vegada aneu a la cuina quan estan preparant els vostres pares peix, podeu tocar-los i veureu com tenen una coseta que se pot arrencar. Val? Són finetes, són brillants. Vale. La majoria tenen aletes per nedar i són ovípars, la majoria són ovípars. Alguns peixos, com algun tipus de tauró, són vivípars, és a dir, naixen ja vius, però la majoria són ovípars, que ponen ous. I les cries es diuen alevins, sí, com els del futbol, els xicotets del futbol. Vale. Els peixos, tots que poden respirar dins de l'aigua, per això tenen uns òrgans, per així, que es diuen brànquies, d'acord? Molt bé. Anem a veure els següents. Els amfibis. Els amfibis són un tipus de vertebrat que necessiten viure proper de l'aigua i que els seus fills, per dir-ho d'alguna manera, naixen i creixen en l'aigua, dins de l'aigua. Són, com podeu veure, necessiten aigua o zones humides, tenen la pell nua, és a dir, no tenen ni plomes, ni escates, ni pell. Per què? Perquè ells també respiren, a banda de per pulmons, quan són adults, respiren per la pell. Què els passa als amfibis si se seca la pell? Que moren. Per això necessiten l'aigua. Vale. Els amfibis són ovípars. Ponen ous, les larves creixen després, vale? Per exemple, el cullerot, que és el fill de la granota, tots sabeu com és, té el cap gros, també es pot dir cap gros, i va fent una cosa que es diu la metamorfosi. Són els únics vertebrats que tenen la metamorfosi, és a dir, al llarg de la seva vida tenen formes diferents. Primer són un cullerot, per exemple, i després és la granota, el van eixir les potes, la cua es va desfer i va agarrar la forma de la granota. Així com quan són adults respiren per pulmons, quan són capgrossos o quan són cullerots, respiren per brànquies. D'acord? Anem a passar al següent, que serien els rèptils. D'acord? La majoria de rèptils són terrestres. D'acord? Però alguns poden viure en rius, com els cocodrils, o inclús en mars, com les tortugues marines. Però tenen pulmons, per tant necessiten eixir a la superfície per a respirar, no tenen brànquies. Com tenen el seu cos? Recobert per escates dures. Els cocodrils tenen unes escates duríssimes, d'acord? Són ovípars i, com bé diu així, tots, recordeu, tots els rèptils respiren per pulmons. És a dir, encara que puguen submergir-se, han d'eixir a la superfície per a respirar. Molt bé. Continuem amb les aus. Les aus que sé que vos agrada. Mireu, són vertebrats, és a dir, tenen un esquelet intern, tenen una columna vertebral, però tenen una característica. Per a poder volar necessiten pesar poc. Per tant, els seus ossos estan com buits per dins. Pesen molt poquet. Si pesaven molt, com els meus ossos, per exemple, no podrien volar. Totes les aus tenen bec, tenen plomes, tot el cos cobert de plomes, i tenen ales. Algunes les poden fer servir per a volar, però altres, com l'estrus o el kiwi, no poden volar, però tenen ales. Es reprodueixen a través d'ous, és a dir, totes les aus són ovípares. I com hem comentat alguna vegada, i com haureu vist en algunes pel·lícules, les aus venen dels dinosaures. Sí, els dinosaures tots no es varen extingir. Els més xicotets van poder sobreviure al meteorit i es van desenvolupar i van evolucionar en les aus. Si teniu un dibuix de la primera au que s'ha trobat, que és un mix entre dinosaure i aus arqueoptèrics. Altres, per exemple, teniu un estrus, el kiwi, que són superantigues i no poden volar. D'acord? Molt bé, anem a veure ja, per últim, nosaltres, que som els
mamífers. Tenim el cos cobert de pèl, alguns més que altres, d'acord? Quina característica tenim tots els mamífers? Que naixem del ventre de la mare. Però tots són vivípars. I quasi, falta l'ornitorrinc i l'equidna, que sí, són mamífers, però són ovípars, perquè són molt antics, bueno, això ja ho explicaríem en un altre llarg en classe, ¿vale? Però sí que tots tenen una característica comuna, i és que tots els mamífers mamen quan naixen. I durant els primers dies, setmanes o mesos de la seva vida necessiten mamar, per això són mamífers. Vale. Es tenen una vaqueta que ha criat i té els seus cadellets que estan mamant i necessiten mamar de la mare. Si no estiguera la mare, pues segurament moririen. Vale. Què passa quan els mamífers ens fem majors, ens fem adults? Pues que necessitem alimentar-nos d'altres coses. Per tant, en aquest moment poden ser carnívors, que són aquells que cacen i que mengen carn, poden ser herbívors, que són els que s'alimenten d'herba, o, com nosaltres, poden ser òmnivors, que s'alimenten de carn, de peixos, de verdura, de fruita, d'acord? I aquestes són les característiques que tenen els mamífers, en aquest cas, d'acord? Intenteu llegir espatllet, si teniu dubtes, feu preguntes, d'acord? No dubteu mai en preguntar. Adéu.